La pilota al cel de Can Givert i va Santi Rodríguez amb el cap, altra vegada guanya molt bé aquesta acció, Bimba per Àlex Pérez, orienta la pilota a la banda dreta, on ja rep Nil Vanega, veurem què farà Nil Vanega, se'n va molt bé del seu marcador, compta Nil, el centre es vol, remat, gol, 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 Santi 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 gol, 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 gol de la Unió Esportiva Figueres. Vegin vostès com Santi Rodríguez guanya batalla aquesta Bimba en dues ocasions, la baixa amb una qualitat increïble. Àlex Pérez amb l'esperó orienta la pilota cap a la banda dreta, on està sempre enganxat a la línia de cal el bo de Nil Vanega, que veu factible superar el defensa, ho fa i posa una centrada molt però que molt bona amb cama dreta, on sí que remata en primera instància i en segona ho fa el bo de Santi Rodríguez per fer el seu primer gol a la Lliga. Senyores i senyors, ens avancem en el minut 25 d'aquesta primera part. Unió Esportiva Can Givert 0, Unió Esportiva Figueres 1. Vinga, va, nanos, hem de seguir somiant, hem de seguir creient que estem fent uns molt bons primers 25 minuts i hem de seguir a per totes. Fem ciutat, fem unió, endavant Figueres, som-hi!